Iniciativa va demostrar que en Carles Guinart hi troba un bon candidat a representar el seu partit de cara a les properes eleccions municipals. És per això que fa uns dies van decidir que Carles Guinart tornés a ser cap de llista del seu partit i així és com ell es pren aquest nou repte. La intenció és continuar treballant pel poble i com el poble, com les ciutats ara han d'afrontar aquest canvi que ens ve a sobre. La ciutat ha canviat. I tenim uns reptes ecològics, econòmics, energètics que cal afrontar també des del poble, des de les ciutats, canviant maneres de fer, fent que els nostres pobles, les nostres ciutats comencin aquesta transició cap a un nou model, perquè quan sortim d'aquesta crisi econòmica que tenim ara hem de comportar-nos de manera diferent per no tornar a fer els errors que hem fet fins ara. Carles Guinart també és portaveu de la plataforma Stop Karting. A més, l'hem pogut veure vinculat a entitats com el Banc del Temps. Així doncs, aquesta reelecció després de 2 anys de segur serà una nova oportunitat per seguir-se implicant amb el poble. I encara és hora, doncs, que realment es faci una xarxa de ferrocarril ben feta, de qualitats,